Avui, a la comissió final dels plans educatius d'entorn, hem explicat la nostra experiència com una escola nova d'enguany, el Reus 19, que hem començat i hem treballat el que és l'hort escolar. A l'hort escolar intervenen tres agents importants, que és l'agent educatiu, que són els mestres, l'agent extern a l'escola, que seria, en aquest cas, ha estat l'IES d'Horticultura, i, evidentment, la gent més important, que és l'alumnat. Només tenim P3, P4 i P5, són nens de 3, 4 i 5 anys, i amb un plàning setmanal comencem primer sembrant, després aclarint, regant i, finalment, recollint, evidentment. Ha anat molt bé, els pares contents, els nens contents, i, a més, pensem que és una tasca que abans se feia a les cases, als pobles, a la ciutat, no existeix això, i molts d'ells han descobert que els ràmens, que les bledes, que els enciams surten de terra, que no estan embolcallats de cel·lofana o de plàstic als supermercats. I aleshores és molt positiu, no? Perquè veuen des del començament fins al final tot el procediment de l'agricultura. Avui hem vingut a explicar el que és el Pla d'Entorn Estudi Assistit. Hem començat enguany a l'institut i hem fet unes classes per poder els alumnes ajudar-los una miqueta a fer una mica d'ordre, que sàpiguen com estudiar, que entenguin quan llegeixen. L'estudi assistit consisteix en donar un ajut als alumnes d'un centre escolar de manera que es puguin organitzar el treball, que es dona a les aules, que puguin aclarir conceptes que han quedat una miqueta foscos i també que se sàpiguen preparar de cara a realitzar una sèrie d'exercicis que potser a la classe no han quedat del tot clars, perquè hi ha molta gent, no? Quan hi ha la cosa més individualitzada sempre el funcionament és molt millor. Els monitors que hem escollit pel nostre centre han estat exalumnes. Ens vam plantejar aquesta possibilitat perquè afavoria el coneixement de l'entorn. Ja no partíem de zero absolutament, sinó que el que afavoria això és que ells ja sabien com funcionava el centre, coneixien els espais, ja no calia anar-los guiant cada 2 per 3, coneixen els professors i, evidentment, també la dinàmica del centre acadèmicament i quan a disciplina. Aleshores, ells de vegades podien solucionar sense haver de recórrer constantment a les coordinadores o als membres de l'equip directiu d'anar buscant ajut, sinó que de vegades podien solucionar-ho ells. Els alumnes han sortit molt contents i nosaltres també, perquè els hem ajudat, ells han estat satisfets i alguns ens han demanat de continuar l'estiu i tot. So if you're angry about the fact that it's red, I'll surrender, I'll change it to white. Sneaking looks at you sleeping around, at you grass-stained and drunk on the ground. Nosaltres venim de l'Escola d'Educació Especial Alba d'aquí a Reus i és el primer any que nosaltres hem entrat a formar part del Pla d'Entorn i concretament hem participat en el tastet d'oficis. No tots els alumnes hi poden participar, per tant només hem participat alumnes de secundària, concretament són 7, i ells han participat en uns tastets d'oficis d'electricitat i fontaneria, uns altres han anat a l'IES d'Horticultura i una altra noia ha anat a fer peluqueria. Per ells ha estat una experiència molt enriquidora perquè han provat les coses al món del treball de tu a tu, tot molt manipulatiu, en cap moment ha sigut res més aviat teòric de full i paper, per tant per ells això ha estat molt important i per nosaltres també ha estat una experiència molt bona perquè hem vist que ells ho han viscut d'una forma molt enriquidora, molt positiva, que hi han posat tots els seus sentits, que hi han treballat moltíssim, han motivat els altres companys a que hi participessin encara l'any que ve, que fessin totes les activitats que poguessin, sigui electricitat, sigui perruqueria, sigui comerç, sigui els tastets que ens proposin encara l'any que ve. De cara a l'octubre vinent, clar, el Pla Educatiu d'Entorn et permet diferents vessants. Nosaltres aquesta és una de les que hem fet, n'hem fet d'altres, que és la més innovadora. També hem fet xerrades pels pares. Aleshores, el que anem fent de poc a poc, perquè som una escola petitoneta, i passa que la volem fer ben feta. L'any que ve introduirem l'esport, seguirem, evidentment, amb l'hort escolar,
i totes les xerrades que ens ofereixin, perquè són molt interessants, perquè pensem que també cal integrar les famílies dins de l'escola i com més hi siguin millor. Nosaltres estem molt contentes. Esperem que l'any que ve poder tornar a participar. De cara al curs vinent seguirem amb això i intentarem fer algun altre i repartir-ho més